Com has d'emplenar la sol·licitud de preinscripció escolar? La sol·licitud de preinscripció té 5 apartats. Protecció de dades, dades personals, dades acadèmiques, criteris de barem i documents i confirmació. Comencem! A l'apartat de protecció de dades llegeix atentament tota la informació i marca les caselles del padró i, si escau, del grau de discapacitat si vols que l'administració consulti internament les dades de la sol·licitud. Així t'estalviaràs presentar documentació. Tot seguit hi ha l'apartat de dades personals de l'alumne. Les dades que introdueixis han de coincidir amb les dels documents d'identificació. A més, cal que hi especifiquis el número del RALC, que és l'identificador de l'alumnat en el sistema educatiu català i que pots consultar al web preinscripció.gencat.cat. No s'ha d'indicar aquest número si el teu fill o filla no ha estat mai escolaritzat a Catalunya. Al final d'aquest apartat, indica el telèfon, l'adreça electrònica de contacte i les dades del pare, mare o tutor o tutora i, si cal, marca qui consultarà el procés de preinscripció per internet. A l'apartat de dades acadèmiques, especifica el nivell educatiu i el curs on vols preinscriure el teu fill o filla i l'ordre de preferència de centres educatius. Et recomanem que hi afegeixis el nombre màxim de centres, fins a 10. Tingues en compte que tots els centres educatius de Catalunya t'ofereixen un servei de qualitat. Si has de preinscriure dos o més infants al mateix centre, ensenyament i curs, assenyala sí a aquesta opció a totes les sol·licituds que facis. Si et vols assegurar que, al final del procés, en cas de no obtenir plaça en cap dels centres sol·licitats, se us n'assigni una, marca sí a l'opció Voleu plaça d'ofici. Aquesta opció no afecta les sol·licituds per a I3 ni primer de l'ESO. Passem a l'apartat següent de criteris de barem. Si demanes plaça en un institut, tindràs prioritat si el teu centre de primària està adscrit, és a dir, vinculat a l'institut que demanes en primera opció. Informa tant al teu centre de primària. Els criteris prioritaris i complementaris serveixen per obtenir punts per a la sol·licitud. A preinscripció.gencat.cat hi ha especificats tots els criteris segons el nivell educatiu i també la documentació que has d'adjuntar a la sol·licitud per acreditar-los. I per acabar, l'apartat de documents i confirmació. Adjunta a la sol·licitud els documents fotografiats o digitalitzats que hagis de presentar i després prema el botó Envia per confirmar les dades de sol·licitud i finalitzar la preinscripció. La sol·licitud s'enviarà quan hi hagis adjuntat tota la documentació obligatòria. Comprova posteriorment que reps per correu electrònic el resguard de la sol·licitud de preinscripció i verifica-hi que la documentació s'ha validat correctament. Si cal adjuntar-hi alguna documentació més, ho podràs fer mitjançant la modificació de la sol·licitud durant el període corresponent. Preinscripció en línia. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.